Per poder parlar d'una democràcia amb cara i ulls, aquesta ha de complir 3 requisits. Ser transparent, tenir capacitat de deliberació i debat i, per últim, que les idees que generin siguin vinculants. Això és el que pensa el doctor en Ciències Polítiques i director del CIENEN, el Centre Internacional Esquerrer per les Minories Ètniques i Nacionals, Ricard Vilaragut, que ahir al vespre va assistir a una nova trobada Bastim Futur, organitzada per la CUP de Calella. Vilaragut considera essencial la implicació ciutadana en tots els nivells de la societat, tant a l'esfera privada com la col·lectiva. Segons ell, en els últims anys s'han enfortit els processos de governança, és a dir, els estaments polítics tenen molt en compte les opinions dels moviments socials. Que cada vegada més compten amb les associacions de veïns, amb les entitats, amb això. Per què? Perquè veuen que una decisió presa només pels polítics pot ser que sigui contestada i pot ser que no sigui acceptada. En canvi, si la decisió que pren l'Ajuntament és consensuada amb els actors, amb la gent, sigui individual o col·lectivament amb entitats, el resultat, encara que costi més fer-lo, segur que és més legítim i segur que llavors està més acceptat. Per tant, finalment els polítics el que veuen és que inclús veuen que fomentar la participació i el consens és favorable per l'estabilitat i per la qualitat democràtica de les polítiques públiques que se'n resultin. El director del CIENEN creu que la societat civil de Catalunya és més forta i més independent que la de la resta de l'Estat. El motiu és que a Catalunya hi ha pluralisme i una societat civil més forta, mentre que a la resta de l'Estat hi ha un bipartidisme que no ajuda als processos de decisió i vinculació democràtica. Una situació curiosa és que allà on hi ha més conflicte hi ha més bona democràcia, segons Vilaragut. Curiosament, on hi ha més conflicte, on sembla que hi hagi més conflicte i més dificultat, hi ha més bona democràcia. Perquè el conflicte, la discussió, forma part inherent de la democràcia i no se li ha de tenir por, al contrari. Se l'ha d'entomar amb una cosa inherent a la democràcia perquè és bo, diguéssim, perquè a través del conflicte s'avança. Sí, tant. A través del conflicte, entès no un conflicte violent, sinó un conflicte de discussió de diferents postures polítiques, això fa avançar i fa que hi hagi més controls democràtics. La xerrada de la CUP Calella va comptar també amb la presència del regidor d'aquesta formació independentista, Sant Esteve de Palautordera, Arnau Comas.